Vostè no ha fet una simple pregunta, vostè ha associat una pregunta sobre portes giratòries al nom de l'exregidora Galapín i per tant vostè està difamant i està posant l'ombra de la sospita sobre l'exregidora Galapín i això em sembla immoral, inacceptable i li he de dir així de clar. Si em preguntés honestament sobre la feina actual de la senyora Galapín, li puc explicar que és una tècnica, una humil tècnica a goteo, que no s'està enriquint i que ella mai ha intervingut en cap subvenció a goteo, que efectivament va rebre una subvenció de l'Ajuntament com tantíssimes altres entitats i empreses d'aquest Ajuntament. Aquest Ajuntament té milers de contractes i de subvencions, però la senyora Galapín mai va intervenir en un expedient per afavorir aquesta fundació. Però és que és més, és que estic profundament orgullosa de l'exregidora Galapín perquè és de les persones més honestes, més íntegres i més compromeses amb el bé comú que jo he conegut en tota la meva vida. Tant de bo representants del seu partit li arribessin a la sola de la sabata a la senyora Galapín, una persona que ve dels moviments socials, de dedicar tota la seva vida al bé comú, amb absoluta generositat, d'estar 4 anys intensos, deixar-se la pell 7 dies a la setmana, 24 hores com a regidora de Ciutat Vella, que es va autolimitar el sou signant un codi ètic de forma voluntària i que va renunciar a dietes, cosa que no feien abans els regidors i regidores d'aquesta casa, que s'ha enfrontat als especuladors, que sens dubte no hi haurà mai cap oligopoli ni cap especulador que li ofereixi una cadira en el seu Consell d'Administració precisament perquè ha estat una de les persones més íntegres que he conegut en la política.